Des de fa tres setmanes, diversos pagesos de Cardedeu han anat trobant destrosses als seus camps de blat de moro. Els responsables en són els ports senglars, que s'han multiplicat en els darrers mesos. Els caçadors de Cardedeu han començat ja a fer batuda per acabar amb aquesta situació. La truja trenca el blat de moro perquè els petits puguin menjar des de terra. Aleshores, clar, trenca, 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 i van menjant d'aquí i d'allà, i quan te'n dones compte, dintre el blat de moro, com no tens accessibilitat, tens una plaça, en època de veda, la caça es fa de forma controlada, però davant aquestes circumstàncies excepcionals, ara es pot donar captura a qualsevol exemplar de senglar. En teoria, ara, com a premis excepcional, s'ha de matar tot. S'ha de matar tot. Eh, en època de veda, doncs, els raïons està prohibit, però, bueno, ara, ara, ara és un problema. i, Com a tal, s'ha de solucionar. És, de fet, el senglar és una plaga, està considerat plaga, aleshores no pots mirar si aquest és petit o aquella truja està prenyada. Dissabte passat ja es van començar a caçar els primers ports senglars a Cardedeu, fet que s'anirà produint cada setmana fins que comenci la temporada de cacera, el proper mes de setembre.